Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, ¿qué tal están? Moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més així. Els saluda des de l'Hotel RH Bairén. És una varietat d'albergina única en el món. Estem parlant de l'albergina llistada de Gandia que des del passat dia 19 estan oferint un total de 19 restaurants a motiu de la celebració de la quinzena gastronòmica dedicada a l'albergina llistada de Gandia. Ja vam parlar d'aquesta qüestió la setmana passada i anem a tornar a parlar-ne amb un dels poquets, crec que és un dels dos productors que queden llauradors dedicats a l'agricultura ecològica així, en la nostra terreta. I crec que no està molt lluny d'ací, el terreny on treballa. Ell és Cento Borrull. Cento, molt bona vesprada. Bona vesprada. Llaurador d'agricultura ecològica, el bancal de Cento, qui no el coneix, dic jo que estava molt prou d'ací. Sí, ecològica tradicional. Ecològica tradicional, important. Sí, ara parlarem en llavors autòctones i bueno. Ara parlarem de què vol dir exactament ecològica i tradicional, que és el teu dia a dia. Torna a visitar-nos com a president de Destisafor, l'associació que reuneix el sector d'hostaleria de la nostra comarca, de Gandia i Safor. Amadeu Faus, què tal, Amadeu? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Com està anant la quinzena gastronòmica? La veritat que està seguint un èxit, gràcies als pocs que ens queden, però gràcies a Santo perquè ens està vestint prou de barxina a tots i la veritat que crec que està anant molt bé i quan acabi la quinzena pues, farem números, però penso que de categoria. Ah, així és. Santo, hi haurà d'agricultura ecològica i tradicional. Quants anys en el sector, Santo? Jo ara portaré 18 anys fent ecològica tradicional, però abans de menut amb mon pare també... també vaig fer agricultura, o sigui, porta prou anys. Sí. I cada vegada més present el treball en el camp amb agricultura ecològica tradicional respectuosa amb el medi ambient, amb productes més sans, per dir-ho d'alguna manera. Cada vegada està més present, no? Bueno, veiem que a la nostra comarca no molt, eres uno de dos, crec. La nostra comarca fluixegem prou. Sí, la veritat és que hi han sigut els primers productors d'ambergina. De fet, no sols està la llistada de Gandia, tenim també catalogar en el catàleg de llavors nostres la Roja de Gandia, que també està quasi tant, era l'ambergina més apreciada per a fregir. La llistada de Gandia, diguem que era molt més versàtil per el tamany que té i se podia fer farcida, tenia molta versatilitat en la cuina, però també tenim la Roja de Gandia i les dues estan catalogades com a Gandia. Estem en un puesto on una de les reines de la nostra horta d'estiu era l'ambergina i n'hi havia autèntics professionals que se dedicaven a fer ambergines, com el conegut per una gran majoria el tio Boles, no? Que li diuen. Ah, Boles, sí. Sí. Jo no sé si coneixes lo de l'albergina roja de Gandia, ara quan acabem esta quinzena
haurem de continuar fent una segona fase de la vacina roja de Gandia. Bueno, anem sorprenent-nos i benvinguts siguen aquests productes d'ací, de Gandia. Nosaltres realment no coneguem encara bé això, perquè jo, com diu ell en son pare, jo mon pare també, quan era xocotet, mon pare treballava per José María Boles. O sea, que ha sigut també llaurador tota la vida. Mon pare en casa no mos ha faltat mai en la vida tampoc res de verdura ni carn, perquè tot ho feia ell també. I el que plantava era la barxina llista de Gandia, o suposàvem nosaltres que era. Però quan parlant amb ell i diguent el tamany que tenia la barxina roja, pues la veritat que sí que l'ha plantat mon pare també, no? I és una barxina que s'ha perdut i, clar, tenim que apoyar a aquesta gent, perquè si no apoyem a aquesta gent, al final ho perdrem tot, i perdrem la nostra identitat, i això sí que seria molt greu, no? Sí, així és. Comentaves tu, Bas, que abans hi havia, sembla mentira, o tu entens, eres conscient del per què no està tan instaurada en la nostra comarca l'agricultura ecològica i tradicional, comprens per què està la situació tan, clar, tan escassa? Són diversos factors. El primer factor és que l'agricultura és un negoci familiar, on des de el xiquet fins al abuelo, fins a l'abuela, fan la seva tasca. Arriba un moment que això se va reduint i no pots fer totes les coses. Per exemple, el abuelo s'encarregava potser de desfer les llavors, d'escampar-les i de guardar-les, i en que abans se feien els planters i se feia tot, avui en dia ningú fa planters. Avui en dia tot el món compra els planters en els vivers. De fet, quan anem a fer això, jo quidre els viveristes, perquè no conec a ningú que faci la llistada de Gandia, i pregunte a veure si realment n'hi ha algú que demane en barxina la llistada de Gandia. I me diuen que no n'hi ha ningú, que estic jo, que me faig el planter encara jo de la meva barxina de bola. Dir que està en perill d'extinció seria exagerar. És més que en perill d'extinció, perquè a mi m'ha caigut ja una pedregada que no sigui massa forta, però me'n cau una altra o el que siga, s'acaba la llavor. Jo l'any que ve em veuria loco buscant a veure d'on trac la llavor per a tornar a plantar. No? És molt més seriós del que pareix. Sí. Bueno, pues a veure si en aquestes iniciatives, no? Com és la quinzena gastronòmica de la vagina llistada de Gandia, perquè aquestes iniciatives, i aquest és l'objectiu, l'esperit, no? de que es fa a través de Destisafor, que és recuperar o almenys anar fent-li primers auxilios, no? a aquesta situació per a que regenere, no? Aquest és l'objectiu. El que volem intentar és això, ja que volem traure la marca. Exactament, volem traure la marca de la barxina, i si volem traure la nostra identitat i volem traure el producte, pues, la veritat que tenim que apoyar-lo. Si no apoyem a aquesta gent, que és la que realment lucha per aguantar això, pues entonces sí que estem perduts. Així és. Una de les coses que tenen, que és de veres, que la llista de Gandia, pues, una planta, per exemple, digueren, si produeix 10 quilos, una altra ne produeix 20. Entonces, clar, això un llaurador que avui en dia treballa i fa hores com un negre, pues li té que també compensar d'alguna manera, no? Clar, i d'alguna manera tenim que apoyar nosaltres, no sabem com, si per part d'Ajuntament, per part de Diputació, per part, no sé, però tenim que d'alguna manera fer alguna cosa per a que aquesta gent puga, a part d'ell, puguem produir molts més i puguem traure, tindre la barxina de Gandia i que no es perga, perquè com diu ell, és molt greu. Està és molt greu, perquè arribarà un moment que no la tenim. Jo ara, estos dies, així, parlant una miqueta, sé d'algun agricultor d'oliva o d'això que diu, sí, jo també ne plante. L'altre dia em va enviar un nou missatge per el show cooking que van fer, que era de Dénia, i deia, jo tinc barxina llistada de Gandia per un llaurador que me la va donar i jo m'implante 10 o 12 i en matèria per a mi, clar, o sea, per a d'ell, o sea, no per a consum propi. Per a consum propi. I clar, ahí és la sort que puguem tindre de que no es perga, però realment si no fem algo, al final es perdrà i claro, desapareixerà. I per al tema de la quinzena, clar, jo no sé, es produeix suficient, ja produeix suficient producció, dona abasto, per anar traient... Per a vosaltres sí, però clar, és el que diguem, si volem traure la denominació d'origen, que és el que no m'hi sé antes, clar, si no volem traure la denominació... Tenim que anar a més. Claro, tenim que anar a més, no per ja per a que el consum dels 15 restaurants que estem treballant aquesta vacina, sinó per a poder vendre-la
i si val un euro la barxina, un euro i mig la normal, esta té que valdre igual que la carxofa, igual que totes les coses que tenen denominació d'origen tenen el seu valor, doncs hem de crear el valor de la nostra barxina, no? Bueno, anem a recordar que esa barxina llistada de Gandia, comentava jo al principi, no és ninguna exageració, és una varietat única en el món. El seu ADN s'ha catalogat per l'Institut Universitari de Conservació i Millora de l'Agrodiversitat Valenciana i està treballant-se per aconseguir la seva denominació d'origen per a protegir-la i potenciar aquest conreu ecològic. Correu ecològic i tradicional. Ecològic estem parlant, bàsicament és no es fa ús de productes químics. Exacte. És a dir, que no s'enverina, per dir d'alguna manera, la terra. Esa és la pota fonamental de... Ni es fa ús de productes químics, ni s'utilitzen herbicides, ni hi ha un respecte cap a la terra. Vale? La idea és regenerar la terra i que la terra d'alguna manera siga útil. Tenim que dir ara que som llauradors ecològics per a diferenciar-nos des que han canviat el tema. Jo simplement sóc llaurador, perquè conforme era m'abuelo, conforme era el meu besavi, conforme eren tots. Però resulta que va vindre gent que van canviar el tema del llaurador i són ells els que haurien de portar l'etiqueta, no nosaltres. Sí. No sé si... El que estàs fent tu és... Clar, jo el que estic fent és el mateix que feia m'abuelo. M'abuelo no tenia motxilla per ruixar, en això que el diga prou, perquè n'hi havia un equilibri entre el que eren les plantes i tot el que més, que pràcticament les plagues estava tot controlat. Ara n'hi hem d'esficar de por. Aleshores, bueno, fem el que podem perquè som molt poquets. Jo estic en una xarxa que es diu la xarxa llauradora de les comarques centrals i un està en Dénia, l'altre està en Albaida, l'altre en Xàtiva, l'altre en Villena, l'altre al costat en la Canyà, o sigui que per a fer un grup hem tingut que juntar unes quantes comarques valencianes. Quan tant està sentat, jo m'assentava a almorzar amb mon pare i venien 7 o 8 llauradors només del costat. I la conversa entre llauradors i tal i qual era habitual. Sí, estàs quan ja estava assentit en el cap. Jo recordo com mon pare, el que diu ell, s'assentaven i inclús es passaven les llavors. Sí. Perquè feien unes tomaques d'aquestes bones, guapes, diuen, tinc una llavor de tomaca, i entre ells mateixos se la passaven, una la barxina, l'altra la tomaca, i la veritat que el que està dient ell sí que és de veure que està perdent-se. Jo recordo anar a les mates de mon pare, agarrar un pebre verd i pegar-li un mos al pebre i buah, i fer un, saps, un pebre, sabor un simple 100%. Pebre, no estic dient ja una barxina, o sea, una tomaca, una... Avui dia no m'atreveria a pegar-li un mos a un pebre d'una mata. És que no saps el que està arrossegant, però sap que no té. Exactament. És molt trist, això. A banda de guardar la llavor, ahir n'hi ha un tema que és que un llaurador antes encetava una tomaca o el que fora i deia, che, quina tomaca, eixa guarda-la pa llavor, guarda-la pa llavor. És que a banda de guardar la llavor, n'hi havia una selecció, una selecció any darrere d'any millorant el producte i millorant la qualitat que tenim ara. De repente arriben els laboratoris i es comencen a treballar en les llavors que han millorat les nostres generacions una darrere l'altra i es comencen a carregar-se-ho tot. Sí. I de fet ara, clar, sempre buscant la producció i la conservació en càmera, sí, sempre en detriment del sabor i la qualitat del producte. De manera que ara recuperes una d'aquestes llavors d'antes i l'explosió de sabors i les condicions organolèptiques que puga tindre aquest producte són... Sí, sí. Vull dir, prima la quantitat. Prima la quantitat del producte. La producció. Si tens en compte la qualitat d'aquest producte. Què cultives en el teu bancalet de Santo? A banda de la barxina llistada de Gandia. Jo cultive de tot. I la roja, que també hem dit. Tenim moltes llavors que són d'ací. Tenim la tomaca valenciana, tenim el napicol de coll verd i el napicol de coll morat, tenim l'encisam roig de Morella, tenim la llistada de Gandia, plantem moltes llavors que són d'ací nostres. No necessàriament totes d'ací, perquè per exemple l'alltendre que plantem és de Xàtiva,
però també el plantem nosaltres. Uh-huh. O sigui, i d'alguna manera tenim que adequar el nostre bancal com si se tratara d'una verdureria. Quan antes un llaurador feia dos o tres cultius, l'esforç que fem ara es multiplica. Així és, i no està reconegut. Que bueno, creus que més iniciatives com la de la quinzena gastronòmica de l'Albergina allistada, que això dona, també ens dona més visibilitat i també és important, si coneixem, valorem i respectem, i això també és una pedreta que anem posant en aquesta recuperació, no? I no perdre-ho. Doncs bé, convidem a la gent que continuï disfrutant d'esta quinzena gastronòmica de l'Albergina allistada de Gandia fins al 2 de juliol. Sí. Estan els 19 restaurants que són, els que estan ahí oferint els seus plats, diferents elaboracions amb l'Albergina allistada de Gandia com a base, que continuen disfrutant-ho. Estem en això, la veritat que està seguint un èxit. Creguem que un any rebassarem la quinzena que vam fer l'any passat i, bueno, sí, poquet a poquet, intentant millorar i donar a conèixer el producte nostre, que és el que tenim que luchar per ell i no parar. Així és. Pues amb aquesta entrevista completa en la que vam tindre l'anterior, com a l'expresident i president de Destí Safor, moltíssimes gràcies i seguim parlant d'aquests productes autòctons locals que tenim així, gràcies a treball de persones com Santo i diferent. Aquesta tradició nostra. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim disfrutant. Per a finalitzar, vull donar pas a un vídeo. L'anterior Departament Regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament d'Oliva, abans de tot el jaleo de les eleccions, que estava gestionat per la regidora Anna Mena, va fer un dels últims treballs, un projecte musical per a parlar d'igualtat. Implicava l'àmbit escolar, un rap sobre igualtat, que va sorgir des del Departament d'Igualtat de l'Ajuntament d'Oliva amb la implicació d'escolars. Acabem amb eixe rap per la igualtat. Fins al pròxim programa. Ajuntament d'Oliva. Ajuntament d'Oliva. Antàrtida Producciones. Cultu Crea. En Oliva, si sempre ser igual, estem construint una nova societat. Si tractes diferent a la resta, avui serà el dia que acaba la festa. Dona igual la teua religió o creença, però mai utilitzes la violència. Al principi i al final, tots som humans. Deguem d'agafar les nostres mans davant de la llei, davant la societat. Avui volen trencar el sostre de cristall. La igualtat és un pensament necessari, i avui tenim Oliva com a escenari. Igualtat del teu poble, ciutat o barri, igualtat són els actes que fem a diari. Cridem al 8M però també tots els dies, serem els guerrers i guerreres. Que avui repetem com a feres per eliminar qualsevol de les fronteres. En Oliva, lluitem per ser iguals, un dels pilars més fonamentals. Estem construint una nova societat i per tots vosaltres assistem lluitant. En Oliva, lluitem per ser iguals, un dels pilars més fonamentals. Estem construint una nova societat i per tots vosaltres assistem lluitant. Volem igualtat en qualsevol esport, siga tenis, natació o handbol. Les mateixes oportunitats i mateix sou, canviaran les coses el que ja n'és prou. Tot això ens afecta la cultura, el cine, el teatre i també l'escriptura. El patriarcat és la nostra sepultura, i així la responsabilitat no és de pura. Tindrem el feminisme com a bandera, per això que comptem amb este lema. Per cada sacrifici dona que s'esmera, buscant la solució i també la manera. Lluitant per la igualtat de gènere, si és home o dona no importa el sexe, sempre mereixes el mateix respecte. Serem l'espurna que faça que tot canvie. En Oliva, lluitem per ser iguals, un dels pilars més fonamentals. Estem construint una nova societat i per tots vosaltres assistem lluitant. En Oliva, lluitem per ser iguals, un dels pilars més fonamentals. Estem construint una nova societat i per tots vosaltres assistem lluitant. Creus 2023, Gabriel Giscard. Jaula i Yara. We'll be right back.
Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinado el Magazine Diari de Telesafor.